Masnou, a Vic, a la platja, un dia fantàstic on està ple de gent i ens vindria de gust inclús banyar-nos. Qui sap si després de l'entrevista un banyet ràpid. I res, estem a octubre, encara que sembli que estiguem a ple agost. Des de probablement segon, tercer d'ESO, jo ja tenia molt clar que jo volia estudiar nutrició i dietètica. La sort va ser una professora meva que xerrant i xerrant vam veure que m'interessava bastant el tema de la salut i que l'alimentació doncs era molt important, no? per tenir salut. I actualment, a més, moltes persones cada cop estan més interessades en aquest tema, aleshores podia ser un tema on hi hagués bastanta sortida. I així, mica en mica em vaig anar motivant molt i tot i ser jove, buscant molts llibres, llegint molt i tal, i aquí estic al final estudiant nutrició. Doncs mira, et seré sincer, el que em va marcar a mi va ser que en plena adolescència em van sortir molts grans. Aleshores, l'acné, jo sabia que una de les maneres de tractar-lo era menjant bé, sent sa amb el tema de l'alimentació. Aleshores em vaig començar a interessar molt a menjar bé, inclús vaig arribar a l'obsessió, o sigui, a l'obsessió en veure un bollicau i dir no, un bollicau no, que em sortirà un gra, no? Però bueno, no sé, suposo que els grans se'n van anar més que res perquè se'n va acabar l'adolescència, no? I les hormones es va ficar on s'havien de ficar, però mica en mica vaig començar a veure que l'alimentació també era molt important amb el tema de l'esport. A mi m'agrada molt fer esport, natació, gimnàs i és superimportant. I després, a casa meva, clar, ma mare estava contenta en veure que jo m'alimentava bé. Al meu pare li agrada molt comprar vegetals del pagès, del seu amic pagès, o anar a collir pomes o històries d'aquestes, i mica en mica m'he anat ficant en el tema. Per mi, l'alimentació ecològica, és un tema complicat, però alimentació ecològica és l'alimentació que no ha estat tractada amb cap tipus de químic. El que passa que sé que és molt difícil tot això, sé que hi ha hagut una llei que ara una llei on ara tots els aliments que realment són ecològics han de ficar que són ecològics o alguna cosa així, però sé que abans molts aliments ficaven que eren bio i històries d'aquestes quan en realitat no tenien res d'ecològics. Però és un tema complicat, no? Però jo sé que si em ve un pagès i em diu que no ha ficat fertilitzants, doncs això serà un aliment ecològic. Sé que quan el meu pare em ve a casa i em diu que ha portat un tomàquet del pagès, noto la diferència i noto que són molt més bons i que probablement té moltes més vitamines i moltes més coses nutritives, no? Que un tomàquet tractat. Home, a nivell nutricional, moltíssima, és el que et deia, que un tomàquet, per exemple, ficant el cas del tomàquet, que hagi estat tractat químicament, perdrà el sabor. O no, mentida, el sabor potser... Clar, és que depèn de com el tractin, no? Vull dir, li poden ficar inclús coses perquè augmenti el sabor, no? Però és que no tindrà el mateix sabor un tomàquet que no ha estat tractat, que ha estat collit quan ha d'estar collit, que ha estat plantat quan ha d'estar plantat i que ha estat cuidat com ha d'estar cuidat, no tindrà el mateix sabor que un tomàquet on li han ficat 40.000 fertilitzants, on li han ficat històries químiques perquè creixi més o perquè en surtin més o perquè tingui més color o perquè visualment, clar, sigui més maco. Doncs pel medi ambient, sobretot el que faig és intentar reciclar bastant a casa. Sobretot la meva mare i jo estem bastant conscienciats en el tema i llavors intentem cada cosa al seu lloc, no? Però si vols que et digui la veritat, és ara actualment on m'estic interessant molt més pel medi ambient i estic intentant ara fer més coses per ajudar el medi ambient, per estar, diguéssim, més contacte amb el que és la naturalesa i no perjudicar-la. Tot això en realitat amb aquesta motivació d'intentar ser més ecològic amb el medi ambient i tot això, em ve per un viatge que he fet aquest estiu a Malàisia. M'he anat a Malàisia on he vist molta naturalesa, he vist moltes selves, muntanyes i coses que m'han afectat molt i que m'han agradat molt i em ve ganes de poder ajudar a que la naturalesa es mantingui, no? Una miqueta. Què podríem fer? No tinc ni idea, però potser una manera seria obligant pràcticament a qualsevol jove a sortir del país, sortir de la nostra societat una miqueta, no? Una societat bastant materialista i on hi ha molta cosa material, no? I enviar-la en un país on vegin, on la gent té que viure amb la natura per viure. O sigui, on la gent té que estar en contacte amb la natura per poder viure, no? O sigui, on la gent es desperta i la seva tasca del dia és anar a collir quatre verdures per fer el dinar i històries d'aquestes. Això a qualsevol persona, a qualsevol jove,
i arribarà on li hagi d'arribar per veure que la natura i que el medi ambient s'ha de cuidar. Bueno, el que se m'ocorre respecte a el que m'estàs preguntant, no sé si s'acosta a la resposta que voldries, és un record que tinc familiar de la meva àvia, morta, que espero que estigui feliç, que em feia ensaladia russa. Una ensaladia russa feta per ella, que no s'assembla en res en la que em fa ara, espero que no se m'enfadi massa la meva mare, que és congelada, i la feia ella i s'estava tot el punyetero matí fent-la i estava boníssima, i a sobre ens reuníem tota la família i era molt bona, molt boníssima. Això, per exemple, però per mi, no sé, jo la veritat és que amb el tema del menjar valoro moltíssim el sentar-me a taula amb gent. El de menjar sol davant la tele no m'acaba d'agradar. O sigui, m'agrada, perquè també m'agrada menjar sol de tant en quant, però a mi m'agrada molt sentar-me, no? Sempre, molts cops, inclús quan tinc gana, ja em sento a la taula i obligo que la gent vagi venint perquè no m'agrada això de menjar sol. És una cosa que quan estava a Finlàndia ho trobava molt a faltar, perquè aquí a Espanya tenim la costum de taula és familiar, és el moment, no, del dia. Tothom està treballant, però el moment on la gent es reuneix és a taula. I això m'agrada molt.